I aquesta és la fotografia dels 7 candidats de les formacions polítiques amb representació a la paeria, 5 dels quals s'estrenen com a caps de llista. Fotografia que vam fer ja fa uns dies a la Seu Vella de Lleida, el perfil de la ciutat que tots els catalans coneixem, vaja, gairebé tothom coneix, amb aquesta silueta de la Seu Vella. La gran incògnita a Lleida es coneix si l'actual alcalde, el socialista Fèlix Larrosa, revalidarà l'alcaldia que ocupa des del mes d'agost, quan ho va deixar Àngel Ros. L'alternativa podria ser que els partits sobiranistes sumessin prou per evitar que, el que gairebé ha passat des que som en democràcia, l'Ajuntament, que el lideri el PSC. Recordem quina és l'estructura de l'Ajuntament amb aquests escons virtuals que ens recordaran quina és la distribució de cadires. Els socialistes, com diem, governen ara mateix en minoria, inicialment amb 8 regidors. El PSC, però, ha pogut governar gràcies als acords amb Ciutadans i, de forma més puntual, també amb el Partit Popular, que té 2 regidors. També una de les regidores d'aquestes 6 que veuen atribuïdes a Convergència i Unió va passar a donar suport a l'alcalde Larrosa. Esquerra Republicana té 3 regidors ara mateix i la Crida, CUP i Comú de Lleida en tenen 2 cada formació. Així és l'Ajuntament de Lleida, tal com els hem dibuixat. De seguida coneixerem els 7 candidats que debatran amb nosaltres aquesta nit perquè els facin arribar les seves propostes. Coneguem abans, però, el detall, el debat que hi ha ara mateix als carrers de Lleida i que ens han preparat els nostres companys de la delegació de Lleida. En els propers 4 anys voldríem per Lleida i pel Turó de la Seu Vella que la UNESCO ja definitivament lo fiqués en la seva llista. L'estar en el patrimoni mundial és estar com les guies Michelin, no? Tenir unes estrelles i que la gent va a vegades a col·leccionar restaurants que tenen guies Michelin o tot el que és de primera categoria. Hi ha molt turisme que es fa també en funció de lo que és patrimoni de la humanitat. No disposem d'un pam de sòl industrial per poder atraure empresa i indústria, i si no tenim indústria ni tenim empresa ni hi ha possibilitats de que vinguin, evidentment el factor de fer sòl residencial no ens servirà per res, perquè al final la borsa de gent que pugui accedir al sòl residencial s'esgotarà. Tenim moltes promocions que no estan ocupades, i ocupar aquells espais que estan buits i ocupar i fer que aquest tingui un sentit social aquest habitatge, això està bé. Estem parlant ja no sol d'un carril bici, sinó que s'ha de donar solució amb aquestes noves maneres de desplaçar-se, que no han vingut per estar de moda, no? Sinó que serà una cosa que es quedarà. Necessitaríem més empreses que siguin més sous que entrin, que llavors hi hagi més despesa per part del consumidor que puguin anar a les botigues. Quan tot això es compleixi, podrem optar a tenir més comerç que el que tenim ara. Sents i veus que molta gent ha de marxar fora de Lleida per comprar, doncs perquè la limitació també que tenim aquí del comerç aquest mes de proximitat, jo crec que hauríem de veure una manera de buscar un equilibri entre els dos. El que necessitem és ser un pol d'atracció, però no un pol d'atracció a les afores, llavors vull dir, la gent ni siquiera vindria a Lleida. Des de l'Horta Lleida reclamem que hi hagi més incidència en el que és el manteniment de camins i que se destina més partida a fer vials nous i camins asfaltat nou. El que es fa avui en dia, que és el parxejat de camins i alguna execució d'un camí nou, ho trobem que queda curt. En el cas dels temporers que venen a treballar a la fruita, com cada any a Lleida, nosaltres el que demanem és una atenció integral i un allotjament digne per als temporers, que no sigui aquest parche que s'ha estat posant durant aquests darrers anys. Una mena d'alberg que no és municipal, unes places llogades en un espai privat on hi conflueixen diferents persones amb diferents problemàtiques i que no dona cobertura a tots els temporers. Aquests canvis ja han sentit són alguns dels reptes que han d'afrontar si governen els candidats a l'Ajuntament de Lleida. El socialista Fèlix Larrosa aspira a mantenir l'alcaldia que ocupa des de l'agost, quan va substituir Àngel Ros, paent cap durant 14 anys. El PSC ha governat durant aquest últim mandat en minoria, però un acord amb Ciutadans li ha facilitat la governabilitat, que també ha gaudit de suports puntuals, en aquest cas, sobretot, del PP. Gairebé sempre a l'altre costat hi han estat els partits sobiranistes que ara aspiren a sumar per impedir el que ha passat gairebé sempre aquí, a la paeria, que la liderin els socialistes. Oriol Vidal, TV3, Lleida.
Doncs moltes gràcies al nostre company Oriol Vidal, que ens ha situat alguns dels eixos del debat que podem plantejar aquesta nit aquí. En fi, hi ha coses que ens cremen els dits des del debat del patrimoni cultural. Avui mateix, en litigi una vegada més, les obres d'art del museu. Els podem plantejar exactament què passa dins del paquet també d'aquesta reivindicació que feia un dels veïns a propòsit de la Seu Vella com a patrimoni mundial de la UNESCO. Hi ha altres qüestions que passen, evidentment, i tots aquests dies segur que ja n'han anat parlant, per l'activitat econòmica de la ciutat, el comerç, el pla d'ordenació municipal, el POUM, en fi, tot allò que és debat ciutadà a Lleida, però que de retruc també pot servir possiblement també per alguna altra ciutat del país. I lògicament també els demanarem per de quina manera el debat polític que abordem gairebé nit sí, nit també en aquest espai, el debat polític català-espanyol, incideix també en la vida municipal o ha incidit aquests anys en la vida municipal a Lleida. Deixi'm que faci les presentacions, de seguida els explicaré també les quatre normes bàsiques perquè els nostres espectadors sàpiguen com anirà. En tot cas, és un goig tenir-los a tots set aquesta nit amb nosaltres, per bé que hi ha altres candidats que també concorren a aquestes eleccions. Hi ha molt d'interès de ser present a l'Ajuntament de Lleida, com en d'altres ajuntaments del país, però comencem presentant i saludant a Fèlix Larrosa, el candidat del PSC. Bona nit, senyor Larrosa. Ell és l'alcalde de Lleida, com dèiem, i hem anat dient i repetint des de l'agost del 2018, substituint l'Àngel Ros, que va deixar l'alcaldia després de 15 anys, el paio en cap, en ser nomenat ambaixador a Andorra. És llicenciat en dret, ha estat director general d'Atur Espanya, diputat al Congrés, director del Cercle d'Economia a Lleida i professor a la Universitat de Lleida. El seu partit ha governat en minoria, com hem anat dient també, a la PERI amb suport de Ciutadans i des del febrer del 2019 una regidora de Convergència i Unió procedent d'Unió Democràtica. Toni Postius, bona nit. Molt bona nit. Ell és el candidat de Junts per Catalunya, Junts per Lleida. Repeteix el capdavant de la seva llista, ara de Junts per Catalunya. És enginyer tècnic informàtic per la Universitat de Lleida, llicenciat en dret i regidor de la PERI des del 2011. PAE, doncs. Ha estat diputat al Congrés també entre el 2015 i el 2019 i des del mes de juliol és membre de l'executiva nacional del Partit Demòcrata. Per Ciutadans ens acompanya l'Àngeles Ribas, repeteix com a candidata de Ciutadans a l'alcaldia. Ella és dissenyadora gràfica i il·lustradora. Ha estat regidora a l'Ajuntament aquests 4 anys. Durant aquesta legislatura el seu partit ha facilitat la governabilitat a l'Ajuntament, primer amb Àngel Ros, després amb Fèlix Larrosa. El candidat d'Esquerra Republicana de Catalunya, Miquel Pueyo, bona nit, filòleg, escriptor, professor de periodisme i comunicació audiovisual a la Universitat de Lleida. Ha estat diputat al Parlament de Catalunya, delegat del govern a les Terres de Lleida entre el 2007 i 2011 i secretari de Política Lingüística. Encapçala la llista d'Esquerra Republicana que concorre als comicis en coalició amb Més i Avancem i compta amb el suport de la plataforma Lleida Republicana. Gràcies també a Rosa Penyafiel, la candidata de Crida CUP, és militant antifeixista, portaveu de la plataforma Lleida Lliure de Franquisme, membre de l'Associació Feminista Dones Lleida, és neta de l'històric sindicalista Antonio Cantano, que va ser regidor del SUC a la paeria, en la primera paeria de la democràcia. Durant aquests dos últims anys ha liderat la lluita per la memòria històrica i la retirada de plaques franquistes dels carrers de Lleida. El candidat del Partit Popular, bona nit també, Xavier Palau, té 33 anys, és el candidat més jove del que es presenten a les municipals de Lleida, o dels que tenim aquí. És advocat, doctor en dret, emprenedor, autònom, professor de dret de la Universitat de Lleida i conseller del Departament de Ciències Jurídiques de l'Institut d'Estudis Ilerdencs. Durant aquesta legislatura, el seu partit ha donat suport al govern socialista en pactes puntuals. I finalment, Sergi Talamonte, bona nit. Regidor de Comú de Lleida, ha estat PAE durant aquesta última legislatura, encapçala les llistes del Comú de Lleida, que es presenta com a partit en coalició amb Catalunya en Comú i Podem. Fa més de 20 anys que és activista en moviments socials i al marge de la política és empresari i autònom dins del sector del so i la il·luminació. I em sembla que ja els coneixem doncs a tots, si més no els hem presentat. Res, el debat, contem que pugui ser prou lliure, com la vida, esperem tenir una vida lliure, i en tot cas, disposant vostès, hem eixamplat una mica el temps, de 70 minuts, ja que són 7,
Van fer el debat de Girona, eren 6 candidats, van fer 60 minuts de debat. Vostès en tindran 10 més per acostar-nos les seves propostes i el diagnòstic de la ciutat com és ara mateix i com esperen que sigui la Lleida dels pròxims anys. Farem una primera tanda de major a menor, representació a l'Ajuntament. Comencem, per tant, doncs, amb el PAE en cap. A més de les qüestions de ciutat, m'agradaria, com dèiem, també, si volen apuntar o que acabi sortint, quin possible dibuix de pactes podem preveure després de les eleccions del 26 de maig, perquè tothom diu que això serà un trencadís. Doncs aquest trencadís com es pot recosir. I tancarem a la clàssica amb aquest minut d'or, que en aquest cas faríem de menor a major. Durant tot el programa estiguin ben tranquils perquè anirem controlant els temps. Vostès poden veure un marcador, ni els temps d'intervenció, i si no ho veuen bé ja els ho explicaré jo, i ja m'encarregaré que tots puguin gaudir del mateix temps en la mesura del possible, lògicament. I acostuma a passar que l'alcalde, com que acostuma a rebre de totes bandes, almenys des dels socis, s'espera, però bueno, a vegades també hi pot haver estira i arronses, doncs acostuma a acumular. Comencem, doncs, amb el senyor Fèlix Larrosa, l'alcalde i candidat a la reelecció per part del PSC. Molt bé, gràcies, senyor Grasset. Molt bona nit. A mi m'agradaria seguir construint una ciutat de drets, una ciutat que pense en les persones que més ens necessiten, que pense en les dones, que pense en la gent gran, que pense en els joves. A mi m'agradaria fer de Lleida una ciutat d'oportunitats, una ciutat on la cultura ha de ser motor social de creixement. Ha de ser també una aposta decidida la que ha de fer la ciutat per l'educació. I especialment hem d'aconseguir ser un referent amb major i una millor ocupació. Nosaltres anem bé en temes de taxa d'atur, però podem tenir algun problema, especialment amb alguns segments de la nostra població, i per això hi hem de treballar, hem d'estar atents. A mi m'agradaria fer de Lleida una ciutat més verda, una ciutat saludable, una ciutat que sigui combativa amb el canvi climàtic. I finalment, jo crec que Lleida ha de ser la segona capital de Catalunya. Ha de ser una ciutat universitària que ha de dirigir-se a un hub agroalimentari d'alt valor afegit que ens permeti generar aliances amb el territori i especialment retenir i atraure talent. Moltes gràcies, senyor Larrosa, per aquest primer minut. Per això ja els ho he llegit, que volen ser la segona capital de Catalunya, però em sembla que hi ha bufetades, perquè els de Tarragona també ho volen ser, els de Girona també, ara Lleida, doncs. Ara, Toni Postius, candidat de Junts per Catalunya, expliqui'ns en aquest primer minut quins són els seus objectius en aquestes eleccions. Bé, bàsicament nosaltres el que plantegem és que cal un canvi a la ciutat de Lleida, un canvi de model, en el sentit que no en tenim prou amb ser una capital administrativa i una capital de serveis. Cal fer la revolució industrial del segle XXI a la ciutat de Lleida. Abans el president del Col·legi dels APIs deia que fa falta sòl industrial. Aquesta és una gran assignatura pendent, i el fet de no tenir aquest sòl a disposició de les empreses, de les inversions, el que fa és que molta gent jove hagi de marxar i que no tingui molta gent de la ciutat la seva oportunitat per poder trobar un lloc de treball. Per tant, aquesta ha de ser una de les qüestions que cal abordar en aquest proper mandat. La segona qüestió, cal un canvi en el model de la gestió de la paeria. Tenim una paeria molt endeutada, amb una fiscalitat molt elevada, amb uns serveis que no s'ajusten als impostos que estem pagant avui en dia els ciutadans, i per tant cal ser molt rigorosos des del punt de vista de la gestió d'aquests serveis, en el sentit que cal una millor il·luminació, manteniment, neteja, o per exemple el transport públic a nivell de ciutat. I en tercer lloc, cal canviar també i potenciar el paper de la ciutat envers Catalunya. Som la segona capital del país i per tant hem de reivindicar el nostre paper. Moltes gràcies, Toni Postius. Torna ara per la representant, la candidata de Ciutadans, Àngeles Ribas. Nosotros creemos que no pueden existir un modelo de ciudad si antes no existe previamente una buena convivencia entre los vecinos. Si los ciudadanos de Lleida están enfrentados permanentemente entre sí por cuestiones ideológicas, evidentemente nunca podremos tener una ciudad cohesionada. Y por ello, antes de empezar a organizar el modelo de ciudad, es mucho más importante garantizar que nuestra sociedad no esté dividida en dos. Y en ese sentido, nosotros hemos sido el único partido que ha garantizado que no hubiera enfrentamientos ideológicos en las calles entre ciudadanos, porque hemos conseguido que ninguna ideología se imponga sobre parte de la sociedad en las calles y en el resto de administraciones públicas. Y yo no voy a decir el típico tópico de que Lleida debe de ser la segunda capital de Cataluña. Yo lo que sí voy a decir es que el proyecto de Ciudadanos es que Lleida sea la mejor ciudad de Cataluña para vivir. Gràcies, Àngeles. Tornarà per Miquel Pollo, candidat d'Esquerra Republicana, quan vulgueu. Gràcies, senyor Grasset. La meva candidatura, que és transversal i diversa, sintetitza el seu projecte en aquest pentàgon.
Són 5 eixos: una Lleida propera, una Lleida connectada, una Lleida saludable, una Lleida justa i una Lleida compromesa. En síntesi, això significa propera, que potenciï un model de comerç de proximitat, vertebrat als barris, augmenti les places d'escola bressol i revisi el mapa escolar. Connectada, que prioritzi la mobilitat sostenible, saludable, que potenciï espais lliures per fer activitat física i esport, que es puguin reservar amb una aplicació de mòbil i que doni suport a l'esport femení i l'esport inclusiu. Justa, que creï un servei d'emergències i urgències socials, combati la segregació escolar i incrementi l'equitat. Compromesa, que reconegui la condició de víctimes de la violència de l'1 d'octubre a la nostra ciutat, que substitueixi la propaganda municipal per una comunicació institucional de qualitat i que creï una bústia d'alerta ciutadana i de denúncia de la corrupció. Gràcies, no pateixin, perquè es tracta que m'apuntin, vaja, que ens apuntin algunes idees, les idees més força, i ara anirem desgranant-les perquè vostès també puguin debatre. Rosa Peñafiel, candidata de Crida CUP. Bueno, jo vull fer una introducció de context real de la situació i del debat al que jo vinc a fer avui. Nosaltres avui hem acompanyat el nostre regidor Pau Juvillà als jutjats per una querella que ha anat més a tràmit, per desobediència, per no retirar llaços del nostre despatx de la Crida CUP. Nosaltres entenem que vulnera els nostres drets de llibertat d'expressió. Aquesta denúncia s'ha de dir que està promoguda per el grup de Ciutadans, que entén que l'espai ha de ser neutral, l'espai no és neutral, hi caben tots els colors. El que no hi cap és el feixisme que encara sostenten amb honors a franquistes als carrers de Lleida. Nosaltres pensem que no volem, jo no vull pretendre dir que avui és un debat normalitzat, no ho podem normalitzar dintre d'un context on jo tinc que compartir taula amb gent que vulnera els drets fonamentals i sento una vergonya infinita, ho sento molt, és el que sento de tot cor, compartir espai amb gent que no té valors democràtics. Bueno, mirarem ara d'estirar també d'aquest fil que volíem que... És evident pel que vostès ens venen dient i pel que hem passat avui també, hem seguit informativament parlant també, doncs que això afecta, lògicament, aquestes eleccions. Tornarà per Xavier Palau, candidat del Partit Popular. Bona nit i moltes gràcies. Per una banda, perquè aposto per la seguretat ciutadana, perquè a Lleida tinguem uns carrers, unes places i, en definitiva, uns barris dignes, amb il·luminació, amb civisme, amb seguretat, per dir prou a les ocupacions il·legals del barri de la Bordeta, de la Mariola o del barri de Balàfia, perquè volem apostar també per una seguretat ciutadana que es té que estendre al pulmó de la ciutat, que és l'Horta de Lleida, per dir que necessitem camins senyalitzats, amb banda ampla d'internet i gas i seguretat. També perquè aposto per l'emprenedoria i la llibertat empresarial i per aquest motiu vull recolzar la millora dels polígons industrials de Lleida, així com endegar un projecte de ciutat transversal que és la Fira del Talent Lleidatà. Tanmateix perquè aposto per una Lleida verda, medioambiental i sostenible, i per això hem endegat un moviment ciutadà de recollida de signatures per dir-li a l'alcalde que no permetrem que els camps elisis s'hi construïssin 461 pisos o que els camps elisis es converteixin en una avinguda de vehicles. I tanmateix perquè aposto per la regidoria de família, no com aquella família antiga de Concepció, sinó perquè des de la regidoria de família, com a eix vertebrador de la societat, hem de defensar i protegir els drets dels infants i dels adolescents per una banda i de la gent gran per l'altra. Gràcies, Xavier Palau. I finalment, en aquests primers minuts, Sergi Talamonte, de Comú de Lleida. Bé, nosaltres, quan parlem de les capacitats i les potencialitats que té Lleida, afrontem aquest mandat realment amb molta il·lusió, perquè pensem que ara és el moment, ara toca realment fer un canvi a la ciutat, poder impulsar totes aquelles potencialitats, tant econòmiques com industrials com humanes, que té la ciutat. Hem treballat molt dur per construir un ajuntament que defensi els seus ciutadans, que defensi els seus drets, per construir un espai públic que convidi a baixar al carrer, a gaudir dels carrers, a gaudir de les activitats al barri. I pensem que ara, per fi, ho tenim a tocar. Realment, la sensació que es dona al carrer, aquesta sensació de voluntat de canvi, de voler passar pàgina i de voler encetar una nova etapa, és una sensació que estem vivint aquests dies amb la campanya electoral al carrer, parlant amb tothom, i nosaltres afrontem aquest canvi realment amb responsabilitat i amb molta il·lusió de canvi històric per la ciutat. Molt bé, doncs hem fet la primera ronda, la primera passada per taula.
Hi ha molt per triar i remenar, des d'aspectes econòmics, com diem, a disseny de la ciutat, urbanisme. M'agafaria potser, però, les dues coses que han passat avui, potser per començar. M'agradaria saber exactament si es pot fer política municipal a banda del que passa al Parlament de Catalunya, al Congrés dels Diputats, i potser agafant-nos la referència que feia Rosa Peñafiel, que feia una apel·lació directa a Ángeles Rives. No sé si Ángeles pot respondre a aquesta intervenció de la Rosa, i lògicament també Miquel Pueyo feia una referència a l'1 d'octubre. M'agradaria que tots els espectadors de tot Catalunya coneguéssim com ho hem viscut això, com s'està vivint ara mateix aquest debat als carrers de Lleida i com pot marcar també el futur del consistori lleidatà. Ángeles. Muy bien. Cuando uno habla de valores democráticos, tiene que entender que las leyes y las normas rigen exactamente igual para todos. Y en este caso, las normas que emite la Junta Electoral Central valen para todos los que nos presentamos a estas elecciones. El partido que representa a la señora Peñafiel se saltó las normas de la Junta Electoral. Nosotros pusimos una denuncia porque estaban ocupando un espacio público con símbolos que la Junta Electoral no considera apropiados. No los retiraron y a partir de ahí fue la propia Junta Electoral la que llevó a Fiscalía al representante de la formación que tengo aquí sentado al lado. Cuando uno impone un símbolo que no nos representa a todos en un espacio público, automáticamente lo que está haciendo es excluir al resto de la gente. Y eso es lo que hacen ustedes. Y el problema es que ustedes, las normas y las leyes, las únicas que entienden son las leyes del embudo. O sea, para ustedes todo vale y para los demás no. Les recuerdo que las normas de la ley de la Junta Electoral han sido utilizadas por otros partidos que están aquí sentados en esta mesa contra otros partidos que están aquí sentados en esta mesa porque entendían que vulneraban la igualdad y el principio de neutralidad de las administraciones públicas. Con lo cual, lecciones de democracia, señora Peñafiel, las justas. Tindrà temps, lògicament, també de replicar Rosa Peñafiel, perquè hem obert el ball per aquí, però Miquel Pueyo... Contra el que podria semblar la convivència a Lleida i als carrers de Lleida és d'una enorme tranquil·litat. Si em permet, li aportaré una anècdota. El cap de llista del Partit dels Comunistes de Catalunya, que és una petita formació que també es presenta a Lleida, és el meu cosí germà, i li asseguro que continuem mantenint una relació molt tranquil·la. Sí que vull dir, però, que el dia 1 d'octubre, malgrat totes les dificultats, hi va haver 30.553 lleidatans i lleidatanes que van votar i es van produir episodis de gran violència. Aquell dia, l'alcalde, a mig matí, va dir que li semblava que l'actuació havia estat proporcionada. Senyor La Rosa... Aleshores, l'Àngel Rosa. Efectivament, qui era alcalde aleshores. El senyor La Rosa ens ha recordat que ell el dia 1 i després el dia 2 va fer dos tuits manifestant la seva inquietud. Nosaltres creiem sincerament que l'Ajuntament de Lleida hauria d'analitzar, com ho estan fent altres ajuntaments de Catalunya, quina va ser la magnitud de la intervenció aquell dia i fixar la memòria del que va passar. I voldria destacar que 30.553 votants, malgrat els entrebancs, no són quatre persones, no són quatre gats. Senyor Fèlix Larrosa, ens havia demanat la paraula. Sí, jo estava escoltant amb atenció el que ens volia explicar avui la senyora Rosa Peñafiel, en tantes coses, perquè com que no hem coincidit en cap altre debat, doncs encara no sé el model de ciutat que planteja la CUP, no? Ara hi anirem, també, eh? No, bueno, d'entrada és sorprenent, doncs, que sent que no ha participat en gaires debats, doncs jo encara no sé el que una ciutat representa. Quin model de ciutat? Per tant, a vegades tinc la sensació... Jo avui he trucat al Pau Juvillà, li he enviat un missatge, li he desitjat sort i després m'he interessat per com li havia anat. Però vull fer algunes reflexions. Jo em presento en aquestes eleccions amb un model de ciutat i em centro en les propostes que afecten a la ciutat de Lleida. I, per tant, m'agradaria poder contrastar des d'aquesta visió. Perquè em sembla que si comencem a generar molt soroll, al final del que els nostres conciutadans i conciutadans que ara ens estan seguint avui des de TV3, per cert, els he de dir que som a Barcelona perquè no hem pogut fer aquest debat des de Lleida, la veritat és que farem un flac favor, no? Per tant, si hem de parlar del que va succeir,
efectivament, el senyor Pueyo m'interpel·la. Jo el dia 1 d'octubre vaig condemnar la violència que va sorgir als carrers. I el dia 3 vaig estar a la manifestació. Per tant, quan aquí parlem d'un ambient relaxat, d'un ambient tranquil, vull recordar que aquest ambient, sobretot, s'ha produït a partir del 29 d'agost de l'any passat. Toni Postius, candidat de Junts per Catalunya. Bé, certament, el que va passar l'1 d'octubre va ser un punt d'inflexió a nivell de la ciutat de Lleida. Es van atonyinar ciutadans que van anar a votar aquell dia. Va haver-hi una falta evident de que l'alcalde no va estar al costat dels ciutadans i es van sentir tots plegats desemparats. Però és que, a més, no n'hi ha prou amb fer tuits. És que Partit Socialista, Partit Popular i Ciutadans, sistemàticament, cada vegada, i ja sent el senyor Larrosa alcalde de Lleida, han votat en contra de condemnar la violència de l'1 d'octubre. Han votat en contra de portar els responsables policials d'aquelles càrregues davant de la justícia. Han votat en contra de manifestar que la paeria estigui al costat dels presos polítics i dels exiliats. I, per tant, és evident que quan parlem de ciutat i parlem de model de ciutat i de propostes concretes, també parlem de quin és el model de la ciutat i de quin ha de ser el paper de la ciutat envers el que està passant al país. I en aquest sentit, jo crec que molta part de la ciutadania lleidatana s'ha sentit orfe de tenir una institució que la representés també en aquest aspecte. Sergi Talamonte, Xavier Palau i després la Rosa. Sí, bueno, certament partim d'una història, d'uns fets que hem viscut, que han sigut molt lamentables, i que s'han debatut àmpliament al ple municipal i s'han debatut també àmpliament dins de les formacions. Nosaltres, dins del Comú de Lleida, tenim gent que és independentista, gent que no és independentista, hi ha gent que viu amb molta intensitat el debat del procés, hi ha gent que està molt farta d'aquest tema, i malgrat tot això som capaços de parlar de política municipal, de posar-nos d'acord i d'arribar a consensos i arribar a propostes. I penso que el que la gent està demanant avui aquí és que els hi aportem, els que els hi proposem, quines són les propostes que tenim per la ciutat, què és el que pensem fer els propers anys, que intentem convèncer-los, diguem-ne, perquè cada formació, diguem-ne, té una història, té uns fets, té unes polítiques que ha fet, i a partir d'aquí que donem possibilitats perquè la gent pugui decidir quin és el seu vot. Penso que estem aquí per fer això. Xavier Palau. El 26 de maig elegim principalment quin model i projecte de ciutat no volem ja únicament pels pròxims 4 anys, sinó pels pròxims 20 o 25. I en aquest sentit crec que és important, com han indicat alguns dels altres dels candidats a l'alcaldia, que és excepcionalment important que determinem quin model de ciutat pretenem. No obstant, cal garantir que Lleida al final és una ciutat mitjana, 140.000 habitants, on qui més qui menys tots ens coneixem. I comparteixo amb el senyor Pueyo que a Lleida, al cap i a la fi, les persones són cíviques i tots ens respectem, tot i que sempre pot haver-hi grups de marginalitat de persones que no respectin els drets dels altres i, sobretot, que no respectin la neutralitat dels espais públics, com podrien dur a terme algun tipus de grups reduïts. Però, sobretot, i el més important és que des dels candidats a l'alcaldia no apostem per generar més crispació, sinó que apostem per explicar el model de ciutat i els nostres projectes, que és el que s'ha de votar el 26 de maig. Doncs, Rosa Peñafiel, si volen acabar, després d'afegir alguna cosa sobre això. Sí, bastant, perquè he estat interpel·lada per dos alhora. Doncs endavant, i després canviem de... Si no perdo el fil, sí, ho faré. Amb el senyor Larrosa sí, li diré que no li deixaré que me menystingui, en cap sentit, perquè no he anat a un debat, perquè soc dona treballadora i reivindico... Dos o tres. Que jo... No, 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 he estat a dos. Vostè també va faltar el primer, que jo sí que vaig anar. Jo soc dona treballadora i no deixaré que ningú me menystingui perquè jo no pugui assistir als debats. No, no, no li deixaré fer, en aquest sentit. I quan parli de dones, respecti una dona treballadora de família monoparental, etcètera, etcètera. Tinc el meu dret, som un projecte col·lectiu, l'hem defensat sempre, no és perquè ara estigui jo al capdavant, i tan vàlida és la número 1 com la número 27. Sou vosaltres que teniu problemes de lideratges i problemes de qui va al capdavant, però per nosaltres no és així. En el sentit de la Ribes, que nosaltres... La Ribes, que encantador. Sí, bueno, igual que tu t'has equivocat en mi nombre. No és esta de la senyora Peñafer? No, no, t'has equivocat en l'apellido. Centrem-nos. Sí, centrem-nos, sí, perquè a més ha estat així molt proper. Estic enfadada avui, és evident, perquè és una injustícia que haguem d'anar a judici per demostrar i no fer invisible que hi ha presos polítics per complir un mandat democràtic. Perquè la veu que significa més que damunt que qualsevol llei, és la veu del poble. I això hi ha grups que no ho entenen. No hi ha una norma, perquè la norma, si s'ha de complir, s'ha de complir en la seva extensió,
No, però unes vegades sí i unes altres no. No sé si volen anar... No voldria centrar el debat. Aquest tema, sí. Àngeles o Félix Larrosa volien... Sí? Acabar de fer alguna postila, no sé si en Xavier Palau també. Si no, quan acabem això, m'agradaria començar a entrar també en altres qüestions ja que sí. Afecten directament, bueno, aquesta també, lògicament, però a la vida de la ciutat, algunes de les que sortien en el vídeo que hem projectat en començar el debat i que tenen a veure també amb el pes cultural de Lleida, ja sigui la Seu, ja sigui també el seu llegat pictòric. Félix Larrosa, Àngeles, no sé si encara... Sí, no, jo volia simplement recordar-li a la senyora Peñafiel que el meu partit és un partit profundament feminista i, per tant, jo no la menystinc. Jo simplement li he dit que presenti quin és el seu model i començar un debat d'aquesta manera sobre la situació que està vivint un company nostre, perquè és company de tots, doncs ho trobo certament sorprenent. Entenc que darrere d'això... Hi ha una voluntat de no parlar realment del que aquí s'ha de parlar. No? Dit això, no sé si recordar que el PSC va presentar una moció pel diàleg i la justícia fent referència a la situació dels presos i fent referència també a buscar alternatives i solucions a aquest conflicte. I em sembla que és una moció que parlava de l'alarma social, que parlava de les accions policials, que parlava de la violència i que parlava de trobar una solució per a que les persones que són en aquests moments a la presó poguessin sortir. I aquesta moció la van votar en contra els senyors del PDeCAT i els senyors d'Esquerra Republicana, entre altres. Per tant, quan parlem de que votem sistemàticament, el que no pot ser és que les veritats siguin absolutes, o siguin les seues o siguin les dels demés. I, per tant, quan parlem de diàleg, quan parlem d'avançar, quan parlem d'establir ponts, és important que els partits també sumin a propostes que crec que són positives. Estan consumint temps, eh? Vull dir que mentre debatem això no debatem altres coses. El marcador va avançant. Ara el senyor Larrosa s'ha disparat en el consum dels minuts, lògicament, i també la Rosa Peñafiel. L'Àngeles em sembla que volia fer alguna rèplica, també el Toni Postius. Sí, molt ràpidament. És que esa ley electoral española que tanto denosta, entre las cosas, la formación que representa aquí mi compañera sentada al lado, le permite, no sé si usted lo conoce, el cogerse 15 días con permiso de la empresa para que se pueda dedicar usted a campaña electoral. Y precisamente no, esa ley se hizo para que aquellas personas que estaban trabajando fuera del sector y de la administración pública pudieran... No soy funcionaria, no es verdad. Señora Peñafiel, le recomiendo que se mire la ley porque cualquier persona puede... Pero es que no es verdad. No es verdad. Pues no pasa nada. Pues vale, pues no es verdad. La cuestión es que aquí, al final, yo lamento la situación en la que se encuentra su compañero, pero lo tengo que recordar que su compañero se encuentra así por su propia voluntad, porque otros grupos retiraron los símbolos que la Junta Electoral decidió que no eran los apropiados, con lo cual yo creo que cada uno ha de asumir sus responsabilidades. Toni Postius i Xavier Palau. Bé, del candidat socialista, doncs que s'han presentat mocions, etcètera, etcètera. Aquí només hi ha una qüestió molt clara, i és que quan s'ha volgut condemnar la violència de l'1 d'octubre, el Partit Socialista ja ha votat en contra la ciutat de Lleida. Que quan s'han volgut portar els responsables de les càrregues policials davant de la justícia, el Partit Socialista i vostè mateix ja ha votat en contra. I quan s'ha portat el fet que la paeria estigui al costat dels presos i els exiliats, vostès han votat en contra de la mateixa manera que ho han fet sistemàticament amb Ciutadans i el Partit Popular al Parlament de Catalunya. El nostre compromís, que el primer ple que se celebri a l'Ajuntament de Lleida, si hi ha canvi, la paeria es posicioni al costat dels presos polítics, que es posicioni al costat de les persones que van ser agredides l'1 d'octubre i, sobretot, que condemni d'una vegada per totes la violència policial que es va exercir a la ciutat de Lleida l'1 d'octubre. Xavier Palau. A mi el que m'interessa és parlar dels projectes de ciutat i en aquest sentit, quan parlàvem d'ocupació, a mi m'interessen els 461 lleidatans que el primer trimestre autònoms han perdut la seva feina, perquè al final treballar, tots els que estem aquí, d'una manera o altra treballem. Jo el que vull és precisament explicar els projectes de ciutat en aquest sentit. Ara hi entrem. I també respecte a aquesta qüestió que es planteja sobre la taula, considero que és sumament important que no podem entrar en una espècie de bucle per explicar quin és el projecte. I sobretot el més important és defensar els drets de les persones, però sobretot amb igualtat i sense intentar que un passi per sobre d'altre. Doncs anem-ho tancant. Miquel. Miquel Pollo. Bé, la realitat, evidentment, té matisos. El que passa és que, certament, el que s'esdevé l'1 d'octubre a Lleida, com en altres ciutats, deixa unes ferides intenses. I en el cas de Lleida, a més, afegim-hi que l'11 de desembre de 2007, gràcies a la vigència del 155, i el ministre de Cultura, que en aquells moments actua com a ministre de Cultura de Catalunya,
evita la presentació de més recursos i la Guàrdia Civil entra de matinada al Museu de Lleida i s'emporta 44 peces. Avui ha començat un judici a Barbastre. Sí. Aquest és un conflicte que encara no s'ha acabat. Jo crec, de tota manera, que hi ha molts elements per debatre i parlar. Miri, jo he parlat d'un espai de consens del 80%. La senyora Ribes m'ha dit d'on surt això. Ho vull precisar. Solament una cosita. És que això ha sido esta mañana, senyor Pujol, no ha sido ahora. Tanto los espectadores no saben... Sí, és veritat, té raó. És que portem un... Portem molts debats, no? Tants debats que se'ns acumulen els arguments. És cert. Em sembla que especialment aquesta vegada. Ara em sembla que he fet un spoiler sense voler, ho sento. No, hi ha un... El baròmetre del CEO de l'abril de 2019 diu que hi ha un 78,7% de catalans partidaris d'un referèndum d'autodeterminació que prefereixen els valors republicans als valors de la monarquia borbònica i que no volen que hi hagi ciutadans, que hi hagi polítics a la presó i polítics a l'exili. Jo dic que aquest pot ser un cert espai de centralitat a partir del qual puguem dialogar. Anem avançant, Xavier Palau. Diem en l'ús de la paraula, tant Xavier Palau com Sergi Talamonte ara mateix són enrere, que tenen més minuts per explicar-se. No sé si aquesta qüestió ja la podem anar tancant i podem anar avançant en aspectes que tinguin incidència en la vida cultural, de retruc també en el turisme, en la vida econòmica, els eixos comercials, les grans superfícies, el disseny de ciutat... Senyor Palau, de tota manera, si s'havia vist que abans demanava la paraula per acabar de reblar el clau sobre això... La política municipal crec que ha d'estar a peu de carrer i no als centres d'estudis d'investigació per analitzar quins són els percentatges en funció de les trucades telefòniques que es poden fer als domicilis de les persones. Crec que és important que trepitgem el carrer. Però hi ha una qüestió que és bàsica i fonamental. Aquí es parla molt del tema de les obres d'art de Sixena que manifesta el senyor Pollo. Jo, com a lleidatà i com a defensor del lleidatanisme cultural, no estic a favor que s'emportessin les obres d'art. M'agradaria que fossin, des del punt de vista judicial, que retornessin. Però una qüestió que és bàsica i fonamental. Totes aquelles persones que es manifestaven a la Rambla d'Aragó exercint els seus drets, no ho dubto, per precisament defensar que les obres d'art es quedessin a Lleida, no els he tornat a veure manifestant-se perquè es recuperin. I una altra qüestió, aquells partits, aquelles forces polítiques que van fer president a Pedro Sánchez, entre els quals el partit del senyor Pueyo, no he vist que per fer president al senyor Sánchez li exigissin prèviament que tornessin les obres d'art de Sixena a Lleida. Per tant, en aquest sentit, les tenim que reivindicar el seu retorn, sí, però no fer, com ho digo Diego. Sergi Talamonte, si vol avançar també en aquest àmbit, que pugui tenir incidència en la cultura, però si ho vol també sobre el comerç i sobre aquestes urgències que veiem que van sortint també en d'altres debats sobre la ciutat de Lleida i aquestes eleccions municipals. Bueno, sí, penso que és important recordar que el PSC va avalar l'aplicació del 155 i va deixar el govern de la Generalitat en mans d'una organització mafiosa preparada per delinquir, són paraules d'un fiscal. Penso que és important recordar que l'alcalde de Lleida no va estar al cantó de la seva gent quan va ser agredida per la policia l'1 d'octubre, sinó que va dir que era una actuació proporcional. De quin alcalde parla? L'alcalde en què vostè era regidor d'Urbanisme, clarament, és el mateix equip de govern, senyor La Rosa. Penso que és important que tampoc no es va defensar la bona gestió que es va fer de conservació de les obres de Sixena per part del Museu de Lleida. I també és important... i canviant, espero canviant de tema... Eixamplant una mica el camí. També és important recordar que l'Ajuntament de Lleida no està fent una bona gestió, per exemple, de serveis públics, no està fent una bona gestió econòmica de l'Ajuntament. És molt important parlar de que la contractació pública, per exemple, és una de les propostes que nosaltres plantegem i posem damunt de la taula. La contractació pública ha de ser un motor econòmic per a la ciutat de primera magnitud. Hem d'injectar 40-50 milions d'euros de contractació municipal als petits i mitjans empresaris, als empleadors, a la ciutat. Pensem que a través de la modificació de l'IBI podem injectar 9 milions d'euros al llarg del mandat, passant de les butxaques d'aquells que tenen més als grans valors catastrals no residencials, allò que hem parlat en els altres debats, i també ho hem debatut àmpliament durant tot el mandat, aquella proposta que utilitza totes les grans ciutats de Catalunya, com en la que estem ara, per exemple, Sant Joan Despí, en la qual, diguem-ne, els grans tenidors paguen un IBI diferencial més alt i això permet que tota la resta de la ciutadania pagui menys. Per posar un exemple, el Prica s'estalvia uns 30, el Prica perquè me'n recordo de com se deia, Carrefour, s'estalvia uns 30.000 euros anuals
que hem de pagar tots els lleidatans. No? I aquestes propostes econòmiques d'impuls de l'economia se plasmen en pressupostos. No? I nosaltres, per exemple, som una formació municipalista que hem presentat una esmena a la totalitat de pressupostos, i és un altre tema que m'agradaria que estigués també damunt de la taula, quins són els pressupostos que gestionem per part de l'Ajuntament de Lleida, en el qual nosaltres plantejàvem una modificació de partides de 9 milions d'euros amb capacitat de demostrar que es podien estalviar diners a la vegada que impulsaven els serveis socials i a la vegada que impulsaven la capacitat econòmica de la ciutadania. Ara us heu posat molt al capdavant, eh? Ara ets en la possessió del temps, ets el primer. Jo estic enrere. En canvi, la Rosa Peñafiel, sí, de la CUP, és enrere. Sí, sí, sí. Toni, Rosa. Diu el senyor La Rosa que és profundament feminista. Sense paraules buides, demostri-ho. Volem un centre públic per a dones maltractades en situació de violència masclista, 100% públic. Fa 3 anys que Dones Lleida reivindica el carrer, reivindica el ple, se va portar al ple un dia en què vosaltres vau dir que no, i alhora vau votar 150.000 euros per la gespa del camp d'esports. Això és ser feminista, no dir-ho, és ser-ho, és fer-ho possible. Avui en dia, a Lleida, una dona en situació de violència masclista no té on anar. S'ha de decidir si quedar-se amb el seu agressor o a veure què té que fer. I estan fent els moviments socials la tasca que hauria de fer els ajuntaments. O sigui, les paraules, aquí tothom les sap fer anar, però volem fets. En quant a la senyora Ribes, ara li he dit bé, disculpi abans, li he de dir i li he de recordar que quan parli de persones durant el debat se van abraçar a la Guàrdia Civil i a la Policia Nacional el 2 d'octubre per els cops de porra que van fer als ciutadans de Lleida. Cal recordar-ho. Sí, veig que realment... Sí, sí, és que és important una ciutat que recuperi la dignitat, és important. És clar que no la discuteixo, però dic, perquè tots plegats, quan volem parlar de models de ciutat i d'aspectes concrets, n'han anat sortint molts, però entenc, lògicament, que si hi ha alguna cosa que queda per respondre, lògicament fan sentament de respondre. De fet, els estic veient tots aquí i dic, ara no sé si som a la Festa Major, a Moros i Cristians, o a la Plec del Cargol, que ha quedat posposat per després de les municipals. Sí, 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 està posposat. Lleida té una capacitat de festa també molt forta, si més no concentrada al mes de maig-juny. No sé si senyor Ribes i en Fèlix La Rosa. Jo va ser molt ràpida en la rèplica, perquè, mire, sí, no tengo ningún problema en abrazarme y darle las gracias a la Policía Nacional y a la Guardia Civil cuando nos defienden a todos. Ningún problema, ni yo ni mi partido, lo volvería a hacer. Otra cosa es que usted de ahí pretenda sacar interpretaciones extrañas. Pero es que además, cuando se está diciendo todas estas cositas acerca del feminismo que se demuestra con hechos y con palabras, pues hombre, yo le quiero recordar que la formación que represento presenta como cabeza de lista una mujer, como número 2 una mujer y en el número 5 tiene una mujer. Al Congreso de los Diputados ha presentado como cabeza de lista una mujer y la primera persona que ha conseguido ser jefa de la oposición en Cataluña ha sido una mujer de mi partido, Inés Arrimadas. Por lo tanto, también lecciones de feminismo las justitas. Yo solamente quería hacer un apunte muy rápido, ya que estábamos hablando por el tema, estábamos entrando ya en el tema económico. Sí, cultural, económico y... Cultural, de momento voy a ceñir al económico y luego ya dejaré que hablen... Toni Postius va molt endarrerit en l'ús del temps, i també Xavi Palau. Estas propuestas acerca de gravar más caro el IBI a, como dicen algunos, los grandes tenedores, etc. Acabo de poner el ejemplo de un comercio, de una gran superficie comercial que está en la ciudad, que según el señor Talamonte se ahorra más de 30.000 euros anuales, que no se ahorra nada, no le corresponde pagarlos. Pero la cuestión es que si nosotros lo que queremos es atraer a superficies, a gran superficie comercial, en el plan de la estación, por ejemplo, ¿lo vamos a hacer grabándole fiscalmente cuando hay otras ciudades a nuestro alrededor que no lo van a hacer? ¿No encontrará usted ningún operador que quiera venir en esas condiciones? Toni Postius, dèiem que van darrer, també Xavi Palau, fem ara en Toni i Xavier, Fèlix La Rosa haurà de respondre, Miquel Pueyo, tots plegats que anem parlant. Sergi Talamonte. En relació al model econòmic, ho he dit al començament, nosaltres apostem clarament perquè Lleida faci aquesta revolució industrial del segle XXI que fa massa anys que té pendent.
El sorprenent és que estiguem parlant d'aquesta qüestió el 2019. I el que ha passat en aquests darrers anys és que hem anat perdent moltes oportunitats, moltes inversions que han anat passant de llarg, doncs, per l'autovia, no? De llarg per Lleida, que s'han anat cap a la zona de l'Aragó. Hem vist com grans inversions que han vingut a Catalunya perquè tenim una economia dinàmica no hem estat capaços de portar aquestes empreses cap a la ciutat i, per tant, nosaltres el que plantegem és que amb caràcter immediat mobilitzem el parc de sòl públic que tenim a la ciutat de Lleida per desenvolupar-la industrialment. Cal activar-lo i, per tant, el tenim. I en aquest sentit, el que hem de fer és immediatament, aquest és un compromís nostre, anar doncs, a veure al conseller de Territori i Sostenibilitat i a la consellera d'Empresa i Ocupació i dir-li a la Generalitat que volem que en caràcter immediat aquest sòl estigui a disposició de les empreses, de les inversions que vulguin venir aquí. Per altra banda, tot això ha de venir acompanyat de mesures concretes des del punt de vista fiscal. Si tenim dels IBIs més cars de tot l'estat espanyol, és evident que això el que comporta és que no siguem fiscalment atractius i, per tant, nosaltres plantegem incentius i bonificacions als impostos, com per exemple l'IAE, per les activitats econòmiques que es vulguin implantar a la nostra ciutat i que creïn llocs de treball qualificats, que generen valor afegit a nivell de renda. I en tercer lloc, també cal ser competitius des del punt de vista de la tramitació administrativa. Massa vegades els empresaris, els gestors es queixen que quan entra un paper a l'Ajuntament no saps mai quan acaba sortint. Nosaltres el que plantegem, i acabo, és que s'habilitin els col·legis professionals de la ciutat com a entitats col·laboradores de l'administració perquè siguin aquestes entitats les que tramitin molta d'aquesta paperassa perquè al cap i a la fi, si tenim un problema intern d'Ajuntament, les persones que volen tirar endavant iniciatives no en són responsables. Xavi Palau, del Partit Popular. Senyora Ribes, de Mujeres en las listas llevamos todos, básicamente porque la ley nos obliga a la paridad. Y por tanto, cuando usted habla de dos y tres, es porque cada cinco tiene que haber o dos hombres o tres mujeres, o al revés. Sí, sí, por tanto, la igualdad. Primeros puestos, bueno, y ustedes pues, no. Y la anterior legislatura en el Parlamento iban tres hombres de primeros. Pues bueno, pues así resultó. No obstante, yo voy a hablar del modelo de ciudad, como le digo al candidato de Junts per Catalunya Lleida. Y yo voy a hablar del modelo económico. Y el meu projecte, principalmente, porque es un projecte de ciudad y un projecte de cohesión de barrios, es precisamente el del Pla de la Estación. El projecte del Pla de la Estación. Fixi, ja havia que aconseguim cobrir les vies del tren entre el barri de Balafi i el barri de Pardinyes. Seria per ubicar una gran superfície comercial? Superfície, però va més enllà, de comerç de proximitat i de recuperació econòmica de la ciutat, si em permet li explico. Aconseguiríem el cobriment de les vies del tren entre el barri de Balafi i Pardinyes. Pel costat del barri de Pardinyes, al carrer Roger de Llúria, que actualment tenim un descampat on aparquen els vehicles, ho continuaríem permetent que continuïn aparcant, però també podríem destinar-lo precisament a una zona d'equipacions esportives i una zona precisament lúdica i cultural. Però tanmateix, quan travessem i creuem l'estació de trens, l'edifici modernista, aconseguiríem acabar la marquesina dels taxistes, que fa molts anys que ens reivindiquen, la nova estació d'autobusos, rehabilitar el barri de Noguerola, la remodelació de la Rambla Ferran perquè tinguem la Rambla Ferran... Torresalses no els agrada? És compatible, però acabo d'explicar principalment el projecte per al centre de la ciutat, remodelar la Rambla Ferran perquè és el Center Business Department de Lleida, que és on es concentren principalment les seus, els bancs i també amb la nova incorporació del Museu Morera, doncs també tot un teixit cultural de la ciutat i això no fa competència precisament amb l'eix comercial i aconseguim rehabilitar un cementiri de persianes baixades que hi ha a Lleida, com és per exemple al carrer Príncep de Viana, al carrer Cardenal Resmolins i al carrer Ansel Clavé. Però molt important, aquest model es podria construir una mitjana o gran superfície, precisament el que a dia d'avui a Lleida coneixem com la Meta. I acabo. Fa 4 anys, l'alcalde de llavors, a una setmana com aquesta, una setmana abans de les eleccions, ens va dir als lleidatans que havien comprat o adquirit la Meta. I ara resulta que ens hem assabentat que això no és veritat. Per tant, en aquest sentit, per dur a terme un projecte de cohesió de ciutat, de present i de futur, el projecte del Pla de l'Estació. Deixi'm, no són persianes baixades, però veurem els colors i l'ús del temps així en gran, perquè vegin com va el debat ara mateix. Poden veure que el Partit Popular... Podem veure, companys, de realització? Sí, gràcies. El Partit Popular guanya ara mateix amb 4 minuts i mig. Ha parlat vostè, senyor Palau. No ho semblava, però sí. Ha recuperat el liderat de la paraula, del micròfon. Ciutadans, en segon lloc, amb 3 minuts i 46 segons. Junts per Catalunya, 3:33. Comú, Lleida, 3:28. La Crida, perdó, 3, perquè els colors a vegades groc, matisos de grocs, 3:31. Esquerra Republicana, 2:58. I PSC, ara mateix, 2:49. Mirem de revertir-ho. El debat avança ara també cap a totes aquestes qüestions, potser més concretes, però que defineixen al final com serà la llei del futur, com han de ser les nostres ciutats, com han de ser els nostres pobles.
des dels ajuntaments podem fer una societat diferent amb segons quines polítiques s'apliquin? Possiblement sí, segons si s'opta per un projecte o per l'altre, el nostre futur i el dels nostres fills sigui d'una manera o d'una altra. Per cert, jo que he vingut moltes vegades a Lleida, després m'han d'explicar què passa amb el parc de les Basses. Si l'hem de regenerar, si s'ha de quedar com està, o si és un d'aquells projectes que a vegades passen també, que van repareixent. Senyor Fèlix Larrosa, sobre algunes de les coses que s'han dit. Sí, necessito temps, però intentaré ser molt concís. Sense deixar de contestar a la senyora Peñafiel, que no ho puc deixar de contestar, no sap la realitat. O sigui, en aquests moments nosaltres tenim un servei 24 hores al dia, 7 dies de la setmana per atendre les dones maltractades. Dos pisos. I fan uns serveis amb dones, amb uns serveis professionals adequats per a aquesta prestació. No és veritat. No és veritat, senyora Peñafiel. Després, si convé, ja li contestaré. Li demano que em deixi acabar, perquè si no me consumeix el temps i després passa que surto molt a l'alt rànquing. Per tant, senyora Peñafiel, assessoris bé i, per tant, quan tingui la informació, participi activament al debat. En relació amb els temes socials, l'Ajuntament ha aprovat una guia de contractació més social, més feminista, més sostenible, més igualitària, i, per tant, això és el que estem aplicant en tots els plecs de condicions quan es troba la licitació pública. Vull que sàpiga que quedi clar i també que els nostres espectadors ho coneguin. I amb temes de caràcter econòmic, el senyor Talamonte parla dels pressupostos alternatius, però no diu que en els seus pressupostos alternatius les famílies que porten infants a les escoles de Bressol haguessin resultat pagant 96 euros més per criatura. Això és el que surt i així està destacat en els ingressos d'aquests pressupostos participatius. Miri, el model comercial aposta pels comerços de proximitat amb el pla de modernització que hem aprovat. L'estratègia d'innovació comercial, el que posa el foc és en ajudes a fons perdut en el petit comerç, el comerç de proximitat, i hem de fer entre tots que l'oferta i el mix comercial de la ciutat mantingui el seu nivell d'atracció. Això vol dir avançar amb el pla de l'estació, que és una proposta de l'equip de govern, i a més facilitar o ordenar urbanísticament la implantació d'altres mitjanes i grans superfícies comercials. El projecte de Torres Salses, que se'n parla i que està tan denostat per part d'alguns de nostres adversaris i companys de taula, inversió, generació de llocs de treball, 300 llocs de treball, les estimacions que fan els inversors. Nosaltres, com a ciutat, no podem perdre aquesta oportunitat, a més, quan ve a complementar de forma absoluta l'oferta comercial. Vull recordar que en aquests moments la ciutat de Lleida perd 500 milions d'euros de facturació per les fugues comercials. Per tant, hem de recuperar a la major part possible, i si això s'ha de fer afavorint un nou mix comercial, ho hem de fer. Miquel Pollo, d'Esquerra Republicana. Quan parlem d'adversaris i d'adversaris polítics, jo crec que a vegades perdem l'oportunitat de tractar-los amb amabilitat i justícia, que és una recomanació tradicional que feien els filòsofs estoics. Sobre Lleida podríem parlar de moltes coses, i és probable que ara ens escoltin persones que no són lleidatans i lleidatanes. I, per exemple, em sembla que pagaria la pena recordar que una de les marques possibles per a la ciutat, tota ciutat ha d'identificar-se, definir-se, definir el seu punt fort, i un dels nostres punts forts és la condició de ciutat universitària. Tenim 12.000 estudiants, això significa que pràcticament no tots viuen a la ciutat, però això és pràcticament el 10% dels ciutadans. D'aquests estudiants n'hi ha un 47% que són de fora de la demarcació de Lleida, n'hi ha que venen de l'estranger, de Llatinoamèrica. Hi ha estudis sobre l'impacte econòmic de tot això, i sobretot a mi el que em sembla és que la innovació, conjuntament amb l'educació i els serveis socials, hauria de ser un trident molt potent a Lleida, i aquesta innovació hauria de tenir molt en compte, o més en compte, ja sé que es té en compte, perquè hi ha una cooperació universitat-ajuntament en el Parc Científic i Tecnològic Agroalimentari, però tot el que tingui a veure amb transferència de coneixement, ocupació o inclusió social, la nostra universitat no només és un bon motiu per venir a Lleida a estudiar o a treballar, sinó també pot ser un motor d'innovació sobre el territori i sobre la ciutat. No sé si, a veure, si seguim repassant marcadors, potser la Rosa Peñafiel, ara mateix ets al darrere, sobre aquestes qüestions hi ha més de debat econòmic. Nosaltres diem, en el pla de l'estació, sí, pensem que estructura l'eix comercial, uneix amb el barri de Pardinyes, tal qual ho ha argumentat molt bé el senyor Palau, diem que sí. Torres Salses, inversió, quanta? Llocs de treball,
quins llocs de treball, com seran aquests llocs de treball precaritzats, no ho podem permetre. Llavors, apostar pel barri, pel comerç de barri, que crea cohesió social, és la nostra aposta. També s'ha de saber, per exemple, a casa nostra hem tingut comerç de barri i van haver de tancar quan van arribar les grans superfícies. Això és una realitat que es palpa al carrer, i és així. S'ha de parlar de realitats. I llavors, a partir d'aquí, també apostem per una economia social sostenible, que el benefici no repercuteixi sempre en el capital, sinó en un benefici social. Sergi Talamonte. Bueno, jo li comentaria, senyor La Rosa, de veritat, miris a fons els pressupostos alternatius que van presentar a l'Ajuntament de Lleida, perquè la rebaixa del preu de les escoles bressol va ser una de les primeres grans victòries que va tenir el Comú de Lleida, perquè va aconseguir posar d'acord a tota l'oposició amb una votació d'unes ordenances fiscals, i recordo la cara de sorpresa de la seva regidora d'Economia quan va veure que tota la resta de grups polítics votaven a favor de la proposta del Comú per rebaixar el preu de les escoles bressol. Llavors, de veritat, mires a fons la proposta de pressupostos que plantegem i mires a fons també la proposta de modificació de la guia de contractació, de com s'ha d'utilitzar, com estem proposant utilitzar la contractació municipal per injectar economia, per injectar 40-50 milions d'euros a l'economia de la ciutat, perquè vostès no estan utilitzant la guia de contractació. És una cosa que el nou govern municipal ha d'impulsar amb molta energia. Vull dir, fa falta que el petit i mitjà empresari de la ciutat tiri endavant. I sí, també m'agradaria parlar de la situació que tenim de... Tenim la capacitat de decidir quin és el model de ciutat, tenim la capacitat de decidir si volem una implantació de gran centre comercial al centre de la ciutat que generi sinergia i millori la connectivitat dels barris, tal com abans comentava el company del PP, o un model comercial d'externalitzacions de grans centres comercials i generar un pol comercial a les afores de la ciutat. Però també tenim la capacitat de decidir si volem una ciutat densa, urbana, o volem una ciutat que vulgui grans avingudes, grans zones verdes i que mantingui els grans parcs urbans que estaven definits al planejament del 95, per exemple, o si volem una ciutat que defensi l'activitat agrària de l'Horta de Lleida o generi una depredació amb la implantació d'urbanitzacions. I el planejament que ha presentat el senyor La Rosa, el planejament definia totes aquestes... una ciutat més densa, unes activitats comercials a les afores, depredar l'Horta de Lleida, eliminar la meitat de les zones verdes de la ciutat. Penso que ha tingut la seva oportunitat, el seu planejament ha sigut un fracàs, ara ens toca a nosaltres, tenim l'oportunitat de tirar endavant la redacció d'un nou planejament general i és el que volem afrontar amb tota la il·lusió d'un nou mandat. Abans ja em passava pel cap, ja em rondava, quan diu vostè això és ara el moment de canviar-ho, després m'hauran d'explicar com volen sumar, perquè abans parlàvem d'això que vés a saber què passarà el dia 26 de maig, però sembla que hi pot haver molts partits a la paeria, per tant, m'hauran de dir després amb qui pensen sumar. Toni Postius, de Junts per Catalunya, Junts per Lleida. Sí, es comentava ara propostes. El problema que tenim a la ciutat de Lleida és que fa 4 anys, fa 8 anys, fa 12 anys que parlem de les bases, del Picat, dels Camps Elisis, de què fem amb el Palau de Vidre, del Pla de l'Estació, de la reforma de la Rambla Ferran i tantíssimes altres coses, com per exemple el que parlava abans de la necessària industrialització a la ciutat de Lleida. I crec que això és una mostra d'un model esgotat que ja no dona més de si. Respecte del comerç, jo quan era petit hi havia una campanya que tots recordaran que deia que al barri hi ha de tot. I avui en dia hauríem de dir que al barri hi havia de tot. I el que hem de fer precisament és combatre aquest fenomen de la desertització comercial que tenim a la ciutat, amb molts carrers... No és l'hora quan hi havia caixes més de proximitat, em sembla. Sí, però avui en dia tenim molts barris que, per exemple, al barri dels Magraners, quan han de fer petites compres, han de marxar del barri perquè no hi ha comerç de proximitat. I, per tant, el que hem de fer, justament, és definir un model comercial que permeti que els nous formats que demanda la ciutadania siguin compatibles i creïn sinergies, precisament, amb el comerç del barri i que els ajudi, precisament, a tenir més capacitat d'atracció, que és el que avui en dia no hem tingut en els darrers anys.
Jo hi ha una qüestió que també m'agradaria incorporar i té molt a veure amb la part, diguéssim, de la gestió pressupostària. La paeria necessita rigor pressupostari i, sobretot, també necessita un control exhaustiu dels serveis que es presten, de les concessions. Avui en dia tenim molts serveis privatitzats, com la il·luminació, com el manteniment, com la neteja, com el transport públic, i què ens trobem? Que són uns serveis que no estan a l'alçada dels impostos que paguem els lleidatans, perquè en paguem molts impostos, però els serveis que rebem en aquest sentit no estan a l'alçada del que estem pagant. I, per tant, nosaltres el que plantegem és que s'ha de fer un control exhaustiu d'aquestes concessions i, evidentment, els carrers han d'estar ben il·luminats, han d'estar nets i per això cal combatre les qüestions relacionades amb l'incivisme, amb un model de policia de proximitat i, sobretot, cal ser molt rigorós amb els diners de tots. Anem avançant, també anem avançant en el temps. Ja sabem que acabarem amb aquest minut final, però això serà d'aquí uns 5 o 7 minuts. Per tant, hem d'anar acabant de quadrar el temps de possessió de micròfon que han tingut vostès. Ángeles Rives, de Ciutadans, sobre totes aquestes qüestions més de la vida de la ciutat, vida econòmica, que també dissenya de retruc després l'estructura urbanística, també. Nosotros hemos apostado por el modelo comercial que incluye el modelo de Terresalses, un parque de medianas superficies, y la instalación de una gran superficie en la zona de la estación. Durante mucho tiempo esta gran superficie no se tuvo porque la Generalitat en su momento, a la hora de elaborar las masas críticas de posibles compradores, decidió poner una frontera absolutamente arbitraria entre nosotros y nuestros vecinos aragoneses, y eso hizo que precisamente estos vecinos aragoneses, en lugar de venir a comprar donde nosotros podíamos haberles ofrecido un comercio adecuado, han decidido irse a otras zonas que sí que les están ofreciendo. Por lo tanto, es imprescindible que abordemos en este sentido el plan de la estación, pero es que también quiero recordar que durante este mandato uno de los elementos que ha servido precisamente para potenciar el comercio de proximidad, ese comercio de barrio que está en los barrios y no está en el eje comercial, lamentablemente, han sido las ayudas a fondo perdido que han impulsado Ciudadanos de hasta 3.000 euros y que se han dado, por cierto, ahora que hablamos de feminismo, y de una forma muy igualitaria entre emprendedores y emprendedoras, entre hombres y mujeres. ¿Y cuál es la gran apuesta de Ciudadanos? Pues no es una apuesta que nosotros hayamos puesto sobre la mesa, sino que nosotros la recogemos heredada, que es el parque científico y tecnológico. Parece que el científico y tecnológico tiene ahora mismo 1.800 puestos de trabajo de alta calidad. Nosotros nos hemos implicado a fondo y hemos conseguido que una administración como la Diputación, que jamás se había implicado en este parque, ahora mismo tenga una partida presupuestaria de 150.000 euros gràcies a que Ciudadanos lo negocien. Tenen segons i minuts per consumir, per poder explicar-se la Rosa Peñafiel, de Crida CUP, i també el Xavier Palau, del Partit Popular. Rosa. Bueno, yo, com que no vinc de la política, tampoc aspiro a continuar. Nosaltres tenim un codi ètic, que jo ara he signat 4 anys, he signat una limitació de sou, no som polítics professionals. Jo trobo a faltar molt amb els debats que realment se parli de les persones, de les situacions del dia a dia, se parla molt de grans projectes... D'estructures? Sí, i els grans projectes, que cada 4 anys se parlen molt per assolir el xec en blanc pels 4 anys següents, doncs al final es deia que no són grans projectes i que les persones del dia a dia són les que han d'afrontar situacions complicades d'exclusió social, de pobresa, de precarització, i hem d'abordar aquestes situacions. Jo trobo molt a faltar, amb aquests grans projectes, que es fiqui la vida al centre. Penso que és una cosa que hem de reivindicar amb els debats. I el feminisme, és evident que nosaltres proposem, a més, amb molta garantia que farem una regidoria feminista, que les dones volem estar a dintre, que no volem demanar permís a ningú i que volem revertir la nostra situació de precarització i de falta d'igualtat sobre la resta. Xavier Palau, també Miquel Puyó ha de recuperar alguns segons. Amb això gairebé tots hauran parlat si fa o no fa. No sé si hi ha alguna idea també encara per repescar.
Xavier Palau. Jo, des del punt de vista econòmic, em considero un liberal. I com me xirria, Ángeles, quan una persona alcaldable de la paeria dice que des de la paeria han destinat dinero, recursos públicos a fondo perdido. Com me xirria la paraula fondo perdido. I no saben bien que l'han ido a los que l'han recibido. Però sabe que seria lo mejor después, que des de l'Ajuntament se controlasen com se destina este dinero i qual és el dinero. No, esto no se hace, senyora Ribes. Oh, i que com desconoce la situació. No, sí que lo sé, porque en Lleida sigue habiendo cementerios de persianas bajadas, faltan comercios en Magrané, SK, Llívia, Capuán, La Bordeta y otros tantos que realmente no han llegado el dinero a los ciudadanos. Pero como ve deia la candidata de la CUP, i li agafo el guant, no podem fer ni parlar de l'evolució de la ciutat sense parlar de la realitat i de la dignitat de les persones. I en aquest sentit hi ha una qüestió que és bàsica i fonamental, la protecció a la infància i la adolescència. Vull fer cas de les recomanacions de Save the Children, que ens diuen que Lleida és una de les cinc... s'ha de dur a terme la construcció d'un local, d'un espai físic, precisament per a totes aquelles persones, nens, menors d'edat, que han sigut víctimes d'abusos sexuals. I també, tanmateix, i acabo, és necessari que a Lleida estiguin que implementar les plantilles d'educadors socials, assistents socials i d'equips d'atenció a la infància i a l'adolescència. Així com acabo... Gràcies, Xavier, que això se'm menjarà els estalvis, les estovalles i tota la taula sencera. Miquel Pueyo. Jo, pel que fa a la dimensió feminista de la llista d'Esquerra, també voldria exhibir les nostres credencials. Nosaltres tenim 6 candidates en els 10 primers llocs, 4 candidats independents entre els 11 primers. De tota manera, hi ha una qüestió amb la qual estic d'acord amb el que deia fa un moment la candidata a la CUP. És a dir, per davant de tot, hi ha els valors. Després hi ha la ideologia, després hi ha els objectius. I estic segur que som capaços de posar-nos de... Com a mínim som capaços de parlar de tot o de gairebé tot. Jo almenys m'hi comprometo. Ara, si haguéssim de triar una prioritat, en el meu cas, decanto per serveis socials, educació, especialment fins als 12 anys, i innovació. Senyor Larrosa, té pocs segons per començar. No sé si... Sí, no, perquè algun moment hem de posar el punt final. Soc el representant del govern municipal i, per tant, hauria de tenir una mica de temps. No el consumiré més, eh? Per recordar i perquè els nostres espectadors en siguin conscients, de cada 100 euros que es paguen d'impostos, 7 els ingressa a la paeria. 7. I amb aquests 7 euros que ingressem a la paeria, jo el que proposo és avançar amb la revolució verda que hem iniciat durant aquest mandat. Hem avançat amb la incorporació dels nous vehicles, autobusos, els híbrids. Hem avançat amb el sistema de recàrregues de vehicles elèctrics amb la mobilitat alternativa. Hem avançat amb una plantació de més de 10.000 arbres amb els nous boscos urbans. Hem avançat amb el que tot el consum públic que fa la paeria és procedent de renovables. Hem avançat amb quilòmetres de carril bici. Hem avançat amb una millor gestió de la il·luminació. I, per tant, amb aquests 7 euros del 100 d'impostos que paguen els lleidatans i les lleidatanes, el que vull avançar és en una ciutat més amable, una ciutat saludable, una ciutat més sostenible. Moltes gràcies, Fèlix Larrosa. Arribem al final, amb aquests últims minuts, que vostès poden fer l'apel·lació directa al vot. De fet, no han fet altra cosa, m'atreveixo a dir. S'entén que cada vegada que hem parlat, i em sembla que el temps ha quedat prou compensat i equilibrat, es tracta que tots disposin del mateix temps, entenc que s'adrecen als seus electors possibles, als seus votants, que el dia 26 de maig, i entenc que aquesta nit no ho hagin volgut dir, però estaré pendent del resultat de Lleida, i jo mateix diré, ah, mira, aquest pactarà amb aquest, aquest pactarà amb aquest, no perquè m'ho haguessin dit al debat, sinó perquè jo pugui fer la deducció. Comencem de menys representació a la màxima, diríem. Comencem, per tant, per Sergi Talamonte, pel Comú de Lleida. Poden adreçar-se a la càmera, que així té més directe, i es veu que això dona més vots, si miren directament a la càmera. Comencem a mirar-me a mi. Això em sembla que és la solució màgica. Gràcies. Si no, se suposa que en un minut he de quadrar un bonic discurs, no? Sí. Per a convèncer i vendre les virtuts del Comú de Lleida. Però nosaltres no tenim assessors de màrqueting polític. Som una força municipalista, som gent del carrer que es va decidir ficar-se en política perquè pensava que feia falta un canvi en aquesta ciutat. I el millor que els podria dir és que s'informin sobre qui és la gent que els vol representar i que els jutgin, que ens jutgin pels nostres fets i no per les nostres promeses, perquè de promeses les sentiran per tot arreu. I el Comú de Lleida trobarà gent amb molta il·lusió d'encapçalar un canvi per aquesta ciutat, gent amb capacitats, amb idees complementàries. I el nostre projecte,
intentant convèncer. El nostre projecte vol una ciutat que sigui amable, que sigui una ciutat per treballar, per viure, capdavantera, democràtica, feminista, que defensi els interessos de la seva ciutadania. Però tot això són paraules que pot dir tothom, i l'únic que els dic és que a vostès us toca valorar qui té la valentia i qui té el compromís per tirar-les endavant. I, sobretot, el dia 26, plenem les urnes de vots valents. Gràcies, Sergi Talamonte, el candidat de Comú de Lleida. Minut d'or ara per Xavier Palau, candidat del Partit Popular. Perquè aposto per una Lleida activa, una Lleida emprenedora, plena de vida i llibertat empresarial. Una Lleida que genera oportunitats professionals per als joves i que s'ocupa de la gent gran. Una Lleida que crea sinergies amb el nostre teixit associatiu, veïnal i empresarial. Una Lleida que s'ocupa i es preocupa de tots els barris, al igual que el pulmó de la ciutat, que és l'Horta i els Camps Elisis. Pel lliuretanisme polític, social, cultural i econòmic com a segell de la nostra identitat. Per una Lleida que sigui capital universitària, capital de la cultura, capital de la ciència, de la innovació, del desenvolupament. Per una Lleida sostenible, per una Lleida verda, per una Lleida medioambiental, per una Lleida, en definitiva, pensada per a les persones. Per això, el dia 26 de maig, Som Soc, Ets Lleida, vota Xavi Palau, vota Partit Popular de Lleida. Moltes gràcies, Xavier Palau. Torna ara per Rosa Peñafiel, la candidata de Crida CUP. Aquí. Els lleidatans i lleidatanes podem escollir entre el règim del 78 i la repressió del 155 o acatar el mandat de l'1 d'octubre i sumar Lleida a la revolta democràtica catalana per als drets i les llibertats. Les obres faraòniques i l'especulació, uns barris dignes, amb espais públics amables i compromesos amb el medi ambient. Engreixar el capital privat o ficar la vida al centre de la política. Gestionar la misèria o dotar Lleida de serveis públics, habitatge i treball estable per unes vides dignes. Una paeria tancada als interessos clientelars o una paeria oberta als moviments socials i a la ciutadania. Volem il·lusionar, mobilitzar tothom el proper 26 de maig, perquè vosaltres sigueu els protagonistes d'aquesta transformació social. Siguem valents junts. Fa 4 anys ens van faltar 150 vots per un tercer regidor, i la realitat d'avui hagués estat diferent. Avui la realitat és nostra. Finalitzo com diu una persona que porto al cor i que estima moltíssim i que està injustament tancat a la presó, Jordi Cuixart. Que mai ningú ens prengui les ganes boixes de viure. Moltes gràcies, Rosa Peñafiel. A Miquel Puyol, el candidat d'Esquerra Republicana de Catalunya, és el seu torn. És tan absurd pensar que en el passat tot es feia millor que en el present com creure que el present és millor que el futur que som capaços de construir. Això no va només de canviar els jugadors, sinó de canviar les regles del joc, i nosaltres sortim a guanyar. Us agraeixo l'estona que hem passat junts i us asseguro que serem el canvi honest per a la Lleida dels propers anys. Els homes i les dones de la llista d'Esquerra sumem capacitat, experiència i valors per fer de Lleida una ciutat compromesa, connectada, justa, propera i saludable al servei de les persones. El canvi no vindrà si esperem algú altre o si esperem un altre moment. Som nosaltres mateixos, tots nosaltres, tots vosaltres, totes vosaltres, els que podeu fer possible aquest canvi honest que volem. Com a candidat d'Esquerra Republicana, us demano que el dia 26 ens feu confiança. Moltes gràcies, Miquel Puyol. Per Ciutadans, Ángeles Rivas. Hace 4 años Ciudadanos entró por primera vez en la paería. Ninguno teníamos experiencia en la administración pública. Yo toda mi vida he trabajado para otros o para mí misma como autónoma. Sé lo que es madrugar para levantar la persiana del negocio y sé lo que es quedarse hasta muy tarde para cuadrar el día. Sé lo que es dormir poco cuando las ventas no salen, pero también sé lo que es respirar cuando el negocio funciona. Y sé lo que implica crear empleo y contratar personas y pagar sueldos e impuestos. Y también sé lo mal que se pasa cuando no puedes mantener esos puestos de trabajo y sus proyectos de vida. Por eso nuestra prioridad en estos 4 años va a ser ayudar a crear empleo de calidad. Por las 20.500 personas que se encuentran en el paro ahora mismo. Pero también por aquellas que no duermen bien por el futuro de su negocio. Vamos a dejarnos la piel por vosotros. Y vamos a luchar para que Lleida siga siendo un espacio de convivencia sin imposiciones ideológicas. Porque desde Ciudadanos creemos que todos somos libres e iguales ante la ley. Sin embargo, esta igualdad está amenazada si los separatistas suman, entre ellos o con los socialistas. Por ello,
El próximo 26 de mayo solamente hay una opción útil que apueste por el progreso, la convivencia y el futuro de Lleida. Ciudadanos. Gràcies, senyora Ribas. Toni Postius, candidat de Junts per Catalunya a Lleida. Diumenge 26 de maig voteu Junts per Catalunya, a Lleida i també a Europa. Perquè a les properes eleccions europees, els lleidatans i les lleidatanes tindrem la possibilitat per primer cop de votar directament al president Puigdemont i enviar un missatge molt clar que l'exili no és sinònim d'oblit ni tampoc la repressió i que estem al costat dels presos i els exiliats. Però també a les eleccions municipals tenim tots plegats la capacitat de fer un gran canvi històric a la ciutat de Lleida, un canvi que permeti obrir una nova etapa, un canvi que deixi enrere 4 anys de 155, 4 anys també de sentir-nos moltes vegades avergonyits per moltes qüestions que s'han fet a la ciutat. Un canvi que ha de generar futur, que ha de generar oportunitats amb una nova generació, en definitiva, un canvi que faci que Lleida avanci i que generi oportunitats per a tothom. Per això us demano que el proper dia 26 de maig, Puigdemont a Europa i Postius a Lleida. Moltes gràcies, Toni Postius. I, finalment, tanca aquestes intervencions i el debat el senyor Fèlix Larrosa, el candidat del PSC. Tu tries la ciutat que vols. Nosaltres, els homes i les dones progressistes que integrem la llista del PSC, representem la ciutat que estimes. Amb tu farem una ciutat de drets, pensant en les persones que més ens necessiten, les dones, la gent gran, els joves. Amb tu farem de Lleida la ciutat de les oportunitats, amb més educació, més cultura i una millor ocupació. Amb tu farem de Lleida una ciutat verda, una ciutat més sostenible. Nosaltres som la garantia. Nosaltres farem que Lleida avanci. La meva passió és Lleida i per això confio en tu. Et demano que comptis amb mi de la mateixa forma que jo compto amb tu, compto amb vosaltres. Junts farem la ciutat Lleida, la segona capital de Catalunya. Moltes gràcies, senyor Larrosa. Gràcies a tots plegats, de fet, perquè a nosaltres aquesta feina ens agrada, ens apassiona, ens agrada tenir els candidats de Lleida, com hem tingut els de Girona, i demà tindrem els de Tarragona, perquè, a més, ens agrada que tot el país conegui qui són els polítics que porten les regnes de la ciutat de Lleida, en aquest cas, i que porten els diferents ajuntaments, en aquest cas la Paeria. Ens agrada sentir-los i ens agrada veure quines són les urgències o les emergències en cada cas i en cada ciutat. Moltes gràcies per haver-ho fet fàcil, per haver-ho fet plen i per acostar-nos també, lògicament, al debat que s'ha viscut també aquests 4 anys i els que es deurà seguir vivint els pròxims 4 anys a Lleida.